Mireu, Lleida, Lleida, quan dic Lleida parlo de la Plana i el Pirineu, som paisatge, som natura, som lleure, som el Parc Nacional d'Aigües Tortes, som l'estació de Boitaull, Port Ainé, però no som només això. De la Plana, del Pirineu, del Rec i del Secà, som camps d'olivers, d'ametllers, d'ordi, de fruita, de blat i de panís. Però no som només això. També som treballadors, som autònoms, som empresaris, industrials, funcionaris, artistes, paletes o pagesos. I sobretot, com a icona, els pagesos. Per damunt de tot, ens estimem la terra com qui més i som independentistes, tinguem-ho clar. Mireu, solidaritat, som els únics que mantenim l'espurna als ulls de la gent per la independència del país. Vam ser els únics que l'any 2010, o els que millor vam interpretar l'any 2010, la il·lusió i l'esperança quan vam néixer. Entre altres coses, per això jo em vaig reactivar. No en tingueu cap dubte, continuem sent els únics encara. Jo us puc dir que vaig a fer actes per Lleida, per Targa, d'on sóc jo, per tot arreu, el dimarts anem a la Seu d'Urgell, al Pirineu, i jo no copso el que diuen els diaris, no us passa això? Jo no copso el que diuen els diaris. I la gent diu, hosti, és que jo tinc clar que us votaré vosaltres, però és que... És evident que és una arma electoral. Això és evident. I és una arma, podríem dir, com diuen aquells, de destrucció massiva. Però aquesta arma la combatrem. La combatrem perquè ho portem al nostre ADN. Per tant, no deixarem que aquesta oportunitat ens passi de llarg. Tinc apuntat aquí el tema de la llengua. Jo encara m'estic pessigant perquè no em puc arribar a creure el que he vist i el que he sentit, en referència a d'altres. Per esgarrapar una bossa de vots, com es pot dimitir i renunciar de l'eix troncal que ha fet que sigui el pilar fonamental de la nostra identitat? No ho puc arribar a entendre. No ho puc arribar a entendre. I penso que fins i tot tots aquells vinguts de fora i els seus fills que han fet grans esforços, que s'han cregut això que tantes vegades hem dit, aquesta pel·lícula de la normalització, de que entre tots... Que... I ara els hi diuen que farem un estat independent i tranquils, que farem el castellà llengua oficial, però és que hem perdut el nord, que algú ha perdut els papers. Jo em trobo gent i em fan com si anéssim en un enterrament, saps? Bueno, que tingueu sort, eh? Tingueu sort. I els hi fa, i què vols dir que tinguem sort? La sort és on es troben el treball i l'oportunitat. És on conflueixen. I nosaltres, amb 2 anys, hem treballat un munt, l'Oriel, l'Alfons i el Toni Strubel, com a bèsties, s'han trencat la cara, s'han deixat la pell, i ara tenim l'oportunitat. Si han fet el treball i tenim l'oportunitat, la sort serà nostra. No en tingueu cap dubte. Lleida hi serà. El Rec, el Secà i la muntanya, tots hi serem. Perquè en moments històrics nosaltres sempre hem donat la cara i hem respost. Ja sabeu que som directes, i els que em coneixen saben que jo ho soc molt, i no ens estem, deixeu-m'ho dir, ara que no ens veu ningú, no ens estem d'hòsties, eh? I anem de cara a barraca. Farem com el Leo Messi, buscarem forats, superarem les dificultats i anirem de cara a barraca, encararem porta i dispararem, sí senyor, i això ho aconseguirem. Companyes, companys, posem-nos dempeus, anem-hi amb pas ferm,
I com un sol home guanyem diputats, guanyem la llibertat, guanyem la independència. O ara o mai. Visca Catalunya Lliure!